El DIVI és una associació de persones amb discapacitat, tant intel·lectual com física. Avui commemorem el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Com el DIVI és mamutaire, som part del mamut, aleshores vam demanar als que porten el mamut si ens podríem fer una rua per Viladecans, i era una mica doncs, una manera de fer-nos a veure, perquè moltes vegades passem i som invisibles per la majoria de la gent. On jo treballo, a la meva escola, el Santo Ángel, estem fent una activitat, un projecte, que estem demanant als nanos de quart que siguin solidaris i ens han ajudat a que la festa tingués més color. Tenim activitats tant per a pares com per a fills. Pels pares fem ioga dos cops en setmana, que ens ajuda molt a relaxar-nos i a tenir doncs, una mica més equilibrat el tema ment-cos. Pels nens i joves tenim el servei de parèntesi de joc i de lleure, on la mare té dues horetes per fer les seves coses, o el pare, i el nen juga i disfruta del lleure amb altres companys i monitors. Quan tenen 20 anys, venen a l'Espai Jove. I allà fan esport, passejades, fotografia, música, pintura, una mica de tot.